I ara, si us, a continuació, ens parlarà... Bé, anem més o menys en temps, val? Procurarem a veure si a la 1:05 podem començar el debat. A continuació parlarà el senyor Gerard Gómez del Moral, periodista i diputat de Junts pel Sí, portaveu nacional de les Joventuts d'Esquerra Republicana, que ens detallarà tècnicament el full de ruta cap a la independència impulsat pel Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies. En primer lloc per l'invitació i per la bona estona doncs, que hem passat aquí. De fet, recordant una mica no, tot plegat, perquè jo recordo quan estava a Brussel·les, no, quan vaig sortir d'aquí no, i la Riera era plena vessada, la primera consulta d'Arenys de Munt, amb l'Elisenda, les assemblees de Barcelona Cideix, a Barcelona, a la seva facultat, no, quan ho començava a muntar, etc. Bé, per tant, tot el periple no, que hem anat fent durant molts anys, bona part amb molts companys que després ens hem anat trobant no, en molts indrets diferents no, i que ens han portat a ser avui on som, no, a ser en aquest inici de curs, no, estem a dia 4 de setembre i per tant doncs, amb un inici de curs que realment serà molt intens. I quan diem molt intens, i l'Elisenda de fet ara ho deia, no, és que requerirà esforços per part de tothom. I perquè estem entrant en una etapa, diguéssim, de no retorn, de fet ja hi hem entrat, no? però que la part final d'aquest doncs, procés polític que ve de lluny no? i que ve d'una acumulació de forces que al llarg dels anys s'ha anat esdevenint fins a la majoria de 72 diputats independentistes que avui som al Parlament i que, com deia l'Elisenda, és la primera majoria parlamentària que hi ha en el nostre país independentista, però també donant suport al primer govern independentista que hi ha al nostre país. Per tant, després de molts anys d'una llarga travessia i de fer molts esforços per part de tothom, som on som. És a dir, som a les portes reals de poder fer avançar fins al moment definitiu aquest procés polític, és a dir, fins a poder declarar i proclamar la independència del nostre país. I per tant, estem en aquest marge, en aquest full de ruta, en aquest temps, no? en aquests 18 mesos que ens hem donat, que és veritat que també sempre ho hem dit, no? que tampoc no ens ho marquem com uns 18 mesos estrictes, perquè el que hem de fer és que considerem que en 18 mesos es pot enllestir i es pot fer, no? però el que ens interessa és fer la independència, no fer-ho en un termini concret de temps. No? Però nosaltres creiem que això serà i passarà en aquests 18 mesos. I això passarà i serà abans del proper estiu. És a dir, quan diem que comencem un curs polític absolutament transcendent és perquè aquest curs polític fins al proper estiu passarà al Parlament de Catalunya i passarà al Govern de la Generalitat tots els passos que hem previst, que vam preveure el 27 de setembre, que vam preveure en el full de ruta i que, doncs, com em demanaven, no, intentaré explicar perquè a vegades, i pujant amb l'Elis, no, el cotxe deia, no, a vegades hi ha una mica de liu, no, hi ha moltes declaracions i contradeclaracions i al final doncs una mica tot s'embolica. No? Això vam començar, recordareu, el 27 de setembre eleccions, però el 9 de novembre va haver-hi el primer ple, després de la Constitució del Parlament, que va haver-hi la primera investidura en aquell moment de l'Artur Mas, que no va prosperar, però abans del primer debat d'investidura hi va haver-hi l'aprovació de la declaració d'inici del procés. No? En aquesta declaració es deien bastantes coses, no és molt llarga, no? té 12 punts, si no m'equivoco, més l'annex social, no? però en aquests inicials 12 punts hi ha algunes consideracions importants. No? En primer lloc, el punt 2 diu que amb aquesta declaració es comença i s'inicia el procés d'independència en forma de república i que per tant el Parlament de Catalunya comença i avança per poder proclamar aquesta república. També diu en el punt següent que això també dona inici a tots els debats constituents que han d'acabar amb la redacció de la futura Constitució de la República Catalana. I diu, una mica més endavant, que el Parlament s'emplaça a poder debatre i aprovar les lleis de desconnexió que ens han de permetre exercir la independència, que a dia d'avui, diguéssim, són tres. Bé, doncs aquest va ser l'inici de la legislatura i això, encara que a vegades se li ha donat això simbòlic, etc. Bé, diguéssim, ha sigut el que hem anat seguint. I de fet aquesta resolució, que va ser impugnada i anul·lada, com tot el que fem pràcticament, sigui relacionat amb la independència o no, en el Parlament de Catalunya,
ha portat conseqüències, perquè es deia, per exemple, de manera taxativa, que no es podien crear les ponències conjuntes per iniciar aquests treballs de les lleis de desconnexió. Bé, aquestes ponències han començat, de fet una ja ha acabat, no?, que és la de protecció social, i per tant s'ha iniciat tot aquest debat, diguéssim, per poder acabar amb les lleis de desconnexió. També en aquesta línia es deia que no hi podia haver-hi debat sobre procés constituent. Doncs bé, la comissió, diguéssim, es va crear, va fer totes les sessions, va debatre, presidida inicialment per l'estimada i enyorada, i més en aquests dies, Muriel Casals, però que va continuar doncs, el Lluís Llach, no?, com a president, i que vam acabar tot just el juliol aprovant les conclusions d'aquesta comissió, que han portat una altra vegada tot aquest rebombori, que han portat ja les citacions personalment a la presidenta i als membres de la mesa del Parlament per haver autoritzat a que els diputats poguessin votar i debatre aquestes conclusions parlamentàries. I això ve d'aquesta declaració, perquè això ja s'impugna en aquest punt i senzillament el que ha fet el Parlament, la línia que parlàvem de que som sobirans, no?, doncs és seguir amb allò que teníem acordat, és seguir amb el full de ruta que teníem acordat i per tant fer allò com teníem previst fer, per molt que hagin dit els tribunals, per molt que ens hagin impugnat i per molt que ara també arribin directament a les membres de la mesa doncs tots aquests requeriments. Per tant, amb un govern decidit i amb un Parlament decidit, a dia d'avui i de cara al full de ruta estricte, hi ha tres agendes o tres parts importants per poder desenvolupar. D'una banda és l'agenda del govern, estrictament del govern, i aquesta és important, perquè, deia l'Elisenda, i això és fonamental, nosaltres efectivament volem proclamar la independència, efectivament, però sobretot la volem exercir. I per tant, perquè una proclamació la puguis exercir, és molt important que el país estigui preparat. I el Salvador també deia abans, no? Potser ens preparem molt i potser mai a punt no ho acabarem de tenir, i és veritat, no? Dintre les limitacions d'una autonomia hi ha coses que òbviament costa molt més desenvolupar, coses que òbviament no podrem tenir tan a punt com ens agradaria tenir. Però és molt important tenir preparades estructures bàsiques i nuclears per poder després exercir la independència a que nosaltres volem arribar-hi, no? Per tant, tota l'agenda del govern, de les estructures d'estat, és bàsica, no? I és bàsica doncs, des del punt de vista de la hisenda i per tant de construir i d'ampliar doncs, totes les delegacions de la hisenda i per tant preparar per poder recaptar els impostos dels i les catalanes i per tant poder tenir la clau de la caixa, que és una de les qüestions vitals. És important preparar l'Agència de Protecció Social i per tant mirar com s'estructurarà la hisenda i l'Agència de Protecció Social, com es garantiran doncs, les pensions, les prestacions que es donguin a tota la ciutadania de Catalunya, per tant una part doncs, nuclear d'aquesta qüestió. Per exemple, el Departament d'Exteriors, que és una qüestió important, no? I perquè volem que quan arribi el dia també tinguem, diguéssim, una certa... Com a mínim no tinguem molts obstacles per part de la comunitat internacional i, per tant, obrir delegacions, que, com està previst, a tenir un cos diplomàtic, no?, que pugui anar fent totes aquestes relacions a l'exterior i, per tant, preparar també tota aquesta visió, diguéssim, política de fora, no? I això podríem seguir des de la seguretat, des dels correus, des de l'electricitat, des de tot, no? Per tant, hi ha una tasca importantíssima del govern doncs, que ha de fer fins aquest dia, que és la de preparar i preveure com exercim i tenir-ho tot a punt per poder fer efectiva aquesta proclamació d'independència. Per tant, primera part de l'agenda important. Segona part, que és una mica la que parlàvem, no? Procés constituent. Procés constituent, hi ha hagut una part parlamentària institucional, que és aquesta comissió que s'ha fet en el Parlament i que per tant doncs hem anat treballant, el Lluís Llach, etcètera, etcètera, no? I que ha fet aquestes conclusions que hem aprovat. Ara comença també l'etapa, diguéssim, més popular o més civil, no? I de debats també de com volem que sigui la futura República Catalana i per tant com volem que sigui la Constitució de la República Catalana. I aquesta part civil, diguéssim, també és important que comenci. No? I que per tant comencem a tota aquesta feina, que d'altra banda ja hi ha gent que ha fet doncs, des de fa temps, però que també és una part important, perquè també és important que anem pensant i que anem preparant com redactarem i com culminarem la part també de la Constitució catalana. I la tercera part, i abans diguéssim ens hi referíem, no? És la del Parlament.
i és la de preparar les tres lleis de desconnexió que ens han de permetre poder arribar a proclamar i a tenir l'arquitectura institucional preparada per exercir la independència. No? Aquestes tres lleis, que una banda és la de la hisenda pròpia, no? I que aquesta doncs, és una dels altres treballs que també s'ha avançat moltíssim doncs, a la ponència conjunta i que ara doncs, en aquest nou curs polític ha de començar. L'altra és la de protecció social, que estan acabats els treballs en ponència i per tant ha de començar ja també el tràmit estrictament, diguéssim, doncs, parlamentari. I per últim, però no per això menys important, sinó tot el contrari, no? La llei de transitorietat jurídica. Que la llei de transitorietat jurídica és la llei que ha de permetre doncs, fer la substitució d'administracions, posar la Generalitat de Catalunya com a administradora, diguéssim, total de la comunitat autònoma, no? Per dir-ho, de Catalunya, i per tant substituir la legalitat espanyola per legalitat catalana, fer-ho sense buits judicials, per tant fer-ho amb seguretat jurídica i preparar tota la legislació catalana que seguirà vigent, espanyola que seguirà vigent de manera transitòria i també la transposició de directives comunitàries i de legislació internacional doncs, que la futura República Catalana hagi de tenir. No? I que amb aquesta llei, de fet, el Parlament de Catalunya el que estarà votant és que des d'aquell mateix moment a Catalunya ja no forma part d'Espanya, sinó que Catalunya és sobirana i que per tant Catalunya ha decidit convertir-se en un estat. Per tant, aquest serà el punt culminant en el qual arribarem abans de l'estiu que ve i en el qual el Parlament de Catalunya aprovarà aquesta llei absolutament cabdal doncs, per fer realitat això que portem tants anys lluitant i empenyent per poder veure. No? I aquí és on ara hi ha el debat, no? Que l'Elisenda diguéssim apuntava, no? En la seva intervenció, que està ara diguéssim negociant-se, parlant-se de cara al 28 de setembre i la qüestió de confiança, no? I que per tant d'allà ha d'acabar sortint el full de ruta. Que bàsicament seran dues opcions. No? D'una banda hi ha unes eleccions constituents convocades després d'aprovar la llei de transitorietat jurídica, que això era diguéssim com estava previst abans de les eleccions, no? En la gradació que hi havia prevista. Una altra opció, que és també el que ara comentava l'Elisenda, no? Seria introduir un referèndum convocat aquell mateix dia o l'endemà, no? Diguéssim, de l'aprovació formal i solemne del Parlament de Catalunya de la llei de transitorietat jurídica, que convoqui en un referèndum i que, acabat, si el referèndum òbviament es guanya, desembocaria unes eleccions constituents igualment, si es perdés òbviament no, diguéssim, perquè no aniríem doncs, a l'escenari constituent, però com que entenem que això no ha de passar ni passarà, doncs convocaria unes eleccions constituents que escollirien una assemblea constituent, que aquesta sí redactaria estrictament la Constitució, no, en un termini que en el seu dia se li va donar de 6 mesos a un any, no? Per poder redactar la Constitució, referèndum constitucional, i a partir d'aquí sí que ja vindria, diguéssim, les legislatures que estem més habituats a fer, no? Per amb les primeres eleccions legislatives normals de ja la futura República Catalana. Per tant, aquest és una mica, no, els deures o el camí, diguéssim, que dia avui el Parlament, els 72 diputats, la gent que està al govern, i tots, diguéssim, tenim en ment. Tots tenim molt clar, perquè a vegades hi ha soroll, no? Remor de fons, no? Que a vegades doncs, distorsiona una mica el missatge, però tots tenim molt clar que això va absolutament en sèrio, que això en aquest curs polític passarà tot això que us estava explicant i que per tant ens n'anirem abans de l'estiu que ve amb tota aquesta feina feta i amb una incògnita que efectivament és la violència per part de l'estat espanyol. Violència judicial, violència militar, que entenem que no, eh? Jo també comparteixo que dubto que passi, però és veritat que ens trobarem en que això és probable doncs, que hi hagi alguna inhabilitació, és probable que hi hagi multes pels diputats o pels membres de la mesa o per algun càrrec de govern concret que estigui fent alguna cosa que no trobin probable, és una possibilitat, de la mateixa manera que tota la gent que vam decidir i vam estar disposats en les llistes, el 27 de setembre n'érem plenament conscients i estem absolutament disposats a que passi el que sigui sense alterar ni un mil·límetre allò que vam contreure de compromís amb el poble de Catalunya, que és la qüestió que ens ha fet poder estar asseguts al lloc on estem asseguts,
que és el compromís ferm d'aplicar aquest full de ruta, que és el compromís ferm de portar aquest país cap a la independència i que és el compromís ferm al final del 72 amb els 2 milions de persones que ens han permet poder ser la veu a les institucions de tota aquesta marea. Com deia l'Alice, jo també espero, no? Doncs que l'11 de setembre tornem enèsimament a sortir al carrer, perquè és important, perquè a tots els espais on som és important que fem sentir la nostra veu i la nostra força, i això és important fer-ho sentir al govern, fer-ho sentir al Parlament, com fer-ho sentir al carrer, a cada poble, a cada barri, a les facultats, al sindicat, on sigui. Per tant, tots hem de ser conscients que entrem en una etapa decisiva i tots hem de ser conscients, o jo ho estic, que tots estem absolutament compromesos a fer-ho realitat i aplicar-ho. I en això estem i això és el que farem. Molt bé, moltes gràcies.